Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, el seu nou espai d'informació esportiva de pura actualitat de l'esport de la comarca de la Safor. Així, a Fem Esport, anem a començar un nou espai cada dia de dilluns a divendres a partir de les 8:15 per a contar-los tot el que ocorrega relacionat amb el món de l'esport. El dilluns i el divendres els analitzarem el post i la prèvia de tot el que ocorrega el cap de setmana. El dimarts serà el dia específic per a parlar de bàsquet, de tot el bàsquet de la comarca de la Safor. Cada dimecres tindrem a un protagonista específic, una entrevista més o menys de profunditat amb persones relacionades amb el món de l'esport, ja siguen jugadors, entrenadors, directius, polítics, tots aquells que tinguin una relació directa amb l'esport en la comarca de la Safor seran protagonistes així cada dimecres a Fem Esport. I el dijous l'utilitzarem per a parlar-los del poliesportiu, de totes les disciplines que es practiquen a la nostra comarca seran més que benvingudes per a tractar-les així a Fem Esport, el seu nou programa d'actualitat esportiva de la que esperem vostès també siguin partícips. Sense més preàmbuls, avui, així, ara mateixa, comença Fem Esport. I comencem ja, per tant, amb l'actualitat purament esportiva. Avui, com a cada dijous, l'informació anirà al voltant del poliesportiu. Parlarem de qualsevol disciplina que estiga relacionada al món de l'esport, així, a la comarca de la Safor. I volem començar amb una gala que envolta precisament tots els esports. I és que el passat dissabte va tindre lloc la 43 edició de la Gala de l'Esport, una gala que va tindre lloc al Teatre Serrano i on es premien els millors esportistes de cada any, a més de les mencions especials, també el premi a la trajectòria esportiva, també el tècnic de l'any i, com no, també la empresa col·laboradora. Els dos esportistes que van acabar guanyant els premis a millor esportista de l'any van estar més que relacionats amb el món de l'atletisme i, en concret, dels Jocs Paralímpics. En categoria masculina, el millor esportista va ser Quim López, que després d'haver aconseguit la medalla d'or en llançament de pes i també el rècord del món en llançament de pes, es mereixia més que ningú tindre este premi al millor esportista de l'any del 2021. En categoria femenina, una altra esportista paralímpica, com és Míriam Martínez, la llançadora de pes que en els passats Jocs Paralímpics de Tòquio va aconseguir la medalla de plata també en llançament de pes. Una medalla aconseguida tan sols un any després d'haver començat la seva andadura en el món de l'atletisme degut a un problema de salut. Per tant, els millors esportistes van ser Míriam Martínez i Quim López. El millor tècnic, precisament el que entrena els dos millors, Juan Viescolano, que prèviament havia sigut també premi grup Ràdio Gandia en la categoria d'esports, també es va emportar el guardó de millor tècnic de l'any 2021, entre altres coses precisament per entrenar a Quim López, per entrenar també a Héctor Cabrera, a grans llançadors com Gemma Martí, com Aitor Urquia, Ainhoa Martínez o Judit Prats. Un guardó més que merescut, el de Juan Viescolano, que ja saben que està enrolat en les files del club de córrer El Garbí. En quant a la trajectòria esportiva, un dels entrenadors que més anys porta relacionat amb el món de l'esport. Són exactament 31 anys de trajectòria esportiva en el món de la natació, en concret en el natació i esports Gandia. Ell és Eduardo Planas i va ser el campió en este guardó que premia la trajectòria, com es diu, Damià Català. I en quant a la categoria d'empresa col·laboradora, la que es va emportar el guardó va ser el Centre Comercial La Vital, una empresa que sempre està relacionada amb l'esport, sempre està intentant ajudar amb patrocinis i també cedint les seues instal·lacions per exemple, la replegada de dorsals en alguna de les proves. Estos són els premis principals, però també va haver 10 mencions especials. Estes mencions són la de Quique Llopis, del Club Atletisme Gandia, que és atleta velocista i està molt prop d'aconseguir entrar també en uns Jocs Olímpics. Vicente Giner, del Club Esportiu de Pesca, també campió d'Espanya junt al Club Esportiu de Pesca. Gemma Martí, del Futbol Club Barcelona, llançadora de martell. Héctor Cabrera, llançador de javelina, del Club de Córrer El Garbí i medalla de bronze en els últims Jocs
Paralímpics de Tòquio, Carlos Ortega, del Boxafor, de kickboxing, que precisament en l'últim Open Internacional de Benidorm va ser un dels grans guanyadors d'esta prova, Pascual Orengo, molt conegut pel món del ciclisme, precisament ella arribava per la penya ciclista Beniopa. Judit Prats, de l'Agrupació Atlètica de Catalunya, que és llançadora de pes, també entrenada per Juan Viescolano de Gandia i una de les grans promeses de l'atletisme a nivell nacional. Aitor Urquia, basc, de la Real Societat, però que porta vivint molts anys així, a Gandia, també l'entrena Juan Viescolano, ell és llançador de pes. Martina Olivares, del Club Voleibol Gandia, una de les grans promeses del voleibol femení de la nostra ciutat, ja dins de la selecció valenciana de vòlei, i possiblement la gran successora de Paola Martínez. José Luis Pascual, del Gandia Billar Club, és possiblement el millor jugador de billar de tota la comunitat valenciana i està dins del rànquing dels 15 millors billaristes de tota Espanya. I també, i per últim, però no per ordre, Inés Ortega, també del Boxafor, de kickboxing, que este últim cap de setmana en Benidorm aconseguia també grans resultats en eixe Open Internacional de Kickboxing que es disputava en Benidorm. Això en quant a la gala de l'esport, però volem contar-los més esport de la comarca de la Safor en este programa del poliesportiu. I és que este cap de setmana el Real Club Nàutic de Gandia es desplaçava per una banda fins a Alacant, per altra banda fins a Barcelona, per a competir en dos proves molt diferents. Per una banda, en Barcelona es disputava la Copa Mare Magnum en modalitat de yolas, on el Real Club Nàutic portava quatre equips, dos masculins i dos femenins, un veterà i absolut en categoria masculina i un veterà i absolut en categoria femenina. I els quatre aconseguien acabar amb pòdiums. El veterà masculí, una medalla de bronze, una tercera posició al pòdium a nivell nacional, i els altres tres, la resta d'equips, aconseguia la medalla de plata, tres medalles de plata per a la resta d'equips. Això en quant al campionat d'Espanya, però també estaven en Alacant en eixa Copa de Falucho, del tradicional, la tradicional embarcació de la nostra comunitat, de la comunitat valenciana, en la Copa de la Comunitat Valenciana. Esta, a pesar de desplaçar-se fins a Alacant i d'arribar a embarcar-se i estar dins del mar, una vegada estaven tots posats per a començar la competició, finalment es va suspendre per el mal estat de la mar, perquè les ones arribaven fins als 3 metres i finalment s'ha d'haver de suspendre. És una copa, és una competició que no es recuperarà perquè totes les setmanes les tenen ja ocupades en diferents competicions. Això en rem, però hi ha més esport també a la nostra comunitat, a la nostra comarca, i és que el club de Kendo de la comarca de la Safor, el club de Kendo de Gandia, es desplaçava este cap de setmana fins a Arganda del Rei per a disputar el campionat d'Espanya de Kendo, ja saben, esta art marcial japonesa, i la veritat que ho feia amb una grandíssima participació, i també tornava d'Arganda del Rei de Madrid amb diferents copes i diferents premis. Lorena Faus e Irene Acero, les dos components de la selecció valenciana, tornàvem amb la medalla de bronze. També Xavi Castelló i Sime Sansaloni tornàvem amb la medalla de plata, els dos també components de la selecció valenciana. Al campionat també assistia David Martínez, que és sensei del Club de Kendo de Gandia i ho feia en qualitat d'àrbitre nacional. Esta era la gran representació del Club Kendo Gandia i, sobretot, eixes dos medalles, una de bronze i una altra de plata, que reforcen i demostren que el kendo a dia d'avui està més present que mai a la nostra comarca, també a la nostra ciutat i, evidentment, a nivell nacional. Seguim, en fem esport. Ho estan veient. Este és l'exemple de la gran eixida que hi ha a la volta a peu a Ròtova, una prova que porta ja 22 edicions i que este any acumulava al voltant dels 300 participants. Ivan Ferrer, del Club Atletisme Safor Teica, i Roser Martín, del GR Real de Gandia, eren els grans guanyadors d'esta volta a peu a Ròtova, que ja és una de les proves més veteranes dins del circuit de proves que hi ha a tota la comarca de la Safor en quant a proves populars. Els pòdiums els completaven en categoria masculina Rafael Abad,
Montserrat, que és del Club Atletisme Riqui Sport Team d'Alzira, i en tercera posició Aitor Tortosa, de la Vespa de Novetlé. Eren els dos atletes restants que completaven el pòdium masculí. En categoria femenina, seguidament de Roser Martín, anava Carmen Sala, del Club d'Atletisme Dorsal d'Àneu de Pego, que a més, Carmen Sala ja saben que és molt coneguda per ser la que més vegades ha guanyat la mitja marató de Gandia i és una d'eixes atletes de proves populars que sempre on va acaba portant-se algun dels guardons del pòdium. I en tercera posició, Maria Aubán Calabuig, del Planifica i Evoluciona Dulce Bebé d'Ontinyent, era la tercera classificada entre els 230, més o més, 250 participants, prop de 300, d'esta volta a peu a Ròtova. Una volta a peu que tenia, sobretot, les estrelles locals en el Quatre Gats de Ròtova. Quedaven en primera posició dels locals Richard Castillo, en segona José Vicente Cazalla i en tercera César Català. Eren els tres representants de la comarca del poble veí de Gandia, del poble de Ròtova, que quedaven en les primeres posicions de categoria local. Això en quant a la cursa de Ròtova, però volem contar-los també, i acabem amb esta informació, contar-los que l'Ajuntament de Gandia continua recolzant les proves nacionals e internacionals que es promouen i es fan i s'organitzen així, a la ciutat de Gandia. I és que esta mateixa setmana s'han firmat els convenis amb els diferents clubs de la Comunitat Valenciana i de la ciutat de Gandia que fan precisament aquestes proves autonòmiques, com deien, nacionals e internacionals. Els diferents clubs que han estat precisament en aquesta reunió i que han firmat els diferents convenis són el Gandia Billar Club per fer eixe campionat d'Espanya de billar, el Gandia Hockey Club per organitzar el campionat d'Espanya de solo danza, el Club d'Automobilisme Gandia per, ja saben, eixe rally que es fa per tota la comarca i les comarques limítrofes, també l'Units pel Bàsquet Gandia per organitzar eixa Summer Cup Gandia Bàsquet que porta participants de tot el país. El Club de Tenis Gandia, evidentment, per el torneig Orisol, que saben que és un dels tornejos més importants de la nostra comarca en quant al tenis. També el Club Ciclista Escapada, també per organitzar estos els trofeus i les organitzacions dels trofeus de ciclisme que es fan també a la nostra comarca. El Club Atletisme Saforteica per la cursa de la dona, per aconseguir que al voltant de 5.000 persones, 5.000 dones organitzen una cursa tan important com és la cursa de la dona. I també el Club de Córrer El Garbí per la mitja marató, que saben que és una de les proves més multitudinàries de la ciutat. Per tot això, l'Ajuntament de Gandia ha repartit fins a 53.000 euros signats durant aquesta setmana i començats ja a repartir amb els diferents clubs de la nostra comarca, sempre ben representats amb la regidora d'Esports, Lídia Morant, i també amb l'alcalde de la nostra ciutat, José Manuel Prieto. Fins així, el primer Fem Esport. Estem molt contents, esperen que estiguin tots vostès també contents per este primer Fem Esport. A partir d'ara, tots els dies, recorden, de dilluns a divendres a les 8:15 en estrena i després amb les diferents redifusions, estarem amb vostès contant-los de què va això de l'esport de la nostra comarca, portant-los també els protagonistes de la nostra ciutat i de tota la comarca de la Safor i també contant-los tot el que passa cada cap de setmana. Ha sigut un plaer estar amb vostès. Demà tornem amb més esport, així, a Fem Esport.